Ens trobem davant de l'obra Juliet 2017, una obra que forma part de la sèrie Sweet Havana, en la que Antoni Miró recull els seus viatges fets a Cuba. Uns viatges carregats de records, de nostàlgia, de vivències relacionades amb l'aspecte polític i social. En concret veiem un cos que mostra la diversitat de la dona, uns pits propis, una cicatriu en la que veiem una cesària, un part, i en aquest punt trobem un fill que ens contava Miró que va incorporar per accident. Ell estava pintant i troba al llenç un fil que sobreïx per defecte, però ell el que fa, com en moltes de les seues obres, és incorporar el propi accident per a tindre una oportunitat de generar una narrativa nova. En aquest cas, les persones quan han vingut a veure l'obra els sembla molt interessant la relació entre el cordó umbilical, el lligam que s'estableix amb la mare i ressaltar d'aquesta obra els diferents cossos que podem trobar en aquesta sèrie i la cicatriu com a petjada en el nostre cos.